Dia d'estrena al Gran Teatre del Liceu. L'esperit de la Fura dels Baus envaeix aquell recinte. Òpera contemporània, quartet de Luca Francesconi. Es va estrenar a la Scala de Milà el 2011 i s'inspira en les amistats perilloses. Obra de format molt innovador, com poden veure, que estrena un nou dispositiu que només podran gaudir 15 privilegiats. Tu ets un d'ells, Jordi. Bona nit, Josep. Doncs la novetat més destacada són aquestes ulleres que connectades al wifi del Liceu faran que les persones que vinguin podran veure aquí informació dels protagonistes, també la trama i també els subtítols. És una de les novetats més destacades, però lògicament el que destaca d'aquesta obra és aquesta capsa, aquest búnquer de 2 tones i mitja, subjectada per 600 cables d'acer i a més ubicada a 2 metres del terra. 2 protagonistes d'excepció i sobretot un prodigi tècnic i a més visual que sorprendrà els espectadors. 2 mons molt separats, no? El món interior d'aquesta capsa o aquest búnquer, que és la realitat d'aquesta parella, i després a fora d'aquest búnquer una mica seria com el seu espai mental, on estan les seves pors, els desitjos.